Molt bones i benvinguts a un nou vídeo d'aquest canal. Avui parlarem d'un dels països que generen més misteri i més fascinació a tot el món. Un país conegut per la seva gran espiritualitat i per les seves profundes conviccions pacifistes, però també per la gran repressió que ha hagut de patir al llarg dels últims anys. Un país que, a parer d'alguns, té una gran llegenda negra al darrere que ha estat històricament ocultada a Occident. Avui anirem fins al sostre del món per conèixer la història del Tibet. Abans de començar, a recordar el que diem sempre. Aquest és un programa de divulgació, no és un programa acadèmic. Intentem donar-vos un marc general per entendre els fets dels quals parlem, però us animem a consultar fonts que hi aprofundeixen molt més que no pas nosaltres. I recordar també que, si no et vols perdre els nostres vídeos, és important que et subscriguis per anar-los veient setmana a setmana. I així mateix, recorda també que ens encanten els teus comentaris, proposant-nos millores pel programa o també futurs temes dels quals parlar. Doncs no ens allarguem més, som-hi! Per parlar del Tibet és tan important situar-nos en la història com en l'espai. El Tibet és una de les regions més elevades del planeta, que es situa prop de la gran serralada de l'Himàlaia. De fet, sense anar més lluny, l'Everest, la muntanya més alta del món, es situa just a la frontera entre el Tibet i el Nepal. Aquesta situació geogràfica ajuda en gran part a entendre la seva història. En primer lloc perquè un altiplà elevat i amb un clima de muntanya tan complicat facilita l'aïllament. Aquest serà, de fet, com veurem, una de les principals característiques d'aquest país. Però després també és important per tota la geopolítica d'aquella zona. El sud-est asiàtic és, encara avui en dia, el lloc del planeta on hi viuen més persones. Pel desenvolupament de la societat és imprescindible l'accés a recursos hídrics, a l'aigua, i, per tant, als rius que en proveeixen. La peculiaritat del Tibet és que en les seves terres hi neixen tots els grans rius que abasteixen aquella zona del planeta. Estem parlant de rius realment enormes, com el riu Groc, el Iang-Tsé, el Brahmaputra, l'Indus o el Ganges. En aquest sentit, doncs, és fàcil deduir que qui controla el Tibet controla l'accés a l'aigua de ni més ni menys milers de milions de persones. Una vegada situats a l'espai, comencem a situar-nos en la història. La història del Tibet és una història mil·lenària, que es remunta molt i molt endarrere. Avui ens centrarem bàsicament en la seva història més recent, però sí que farem algunes pinzellades de la seva història llunyana per entendre una mica més aquest país. Bàsicament, és important entendre que la cultura tibetana es construeix en gran part per la influència de dos grans elements. El primer és la influència de la cultura mongola, que des del temps de Gengis Khan van expandir-se per tota l'Àsia i van escampar la seva cultura i la seva influència per llocs molt diversos. Concretament, en el Tibet és un dels llocs on va arrelar en profunditat. I el segon és l'enorme importància que va tenir l'arribada de la religió budista procedent de la Índia. El budisme, de fet, va convertir-se en pràcticament el pal de paller de la cultura, la societat i la política tibetana. De fet, es va desenvolupar una branca religiosa budista pròpia i genuïna del Tibet, el que es coneix com a budisme tibetà. La principal diferència amb la resta de branques del budisme és que en aquest cas es barreja l'organització religiosa amb l'organització administrativa i política de la societat. De fet, el gruix de la societat tibetana s'organitzava al voltant dels temples, que actuaven com a autèntics poders de control territorial, i també al voltant dels líders religiosos d'aquests temples, els lames, que actuaven al mateix temps com a líders espirituals i també com a líders polítics. I al mateix temps, els lames s'organitzaven en una estructura jeràrquica que tenia com a gran líder al capdamunt de la piràmide el Dalai Lama. El Dalai Lama, doncs, s'esdevenia com una figura de control polític i religiós de tot el Tibet. El primer Dalai Lama l'hem d'anar a buscar al segle XV. Va ser Gedun Drupa i va morir l'any 1474. Per entendre la importància de la religió en tot el sistema polític tibetà, és interessant, per exemple, entendre com s'escollien els Dalai Lames. A les monarquies occidentals estem acostumats que quan mor un monarca, automàticament qui assoleix el tron és el seu fill. Però aquí no funcionava així. A la mort d'un Dalai Lama s'havia d'establir una comissió de monjos que tenia com a encàrrec recórrer tots els pobles del Tibet buscant en quina ànima s'havia reencarnat l'anterior Dalai Lama. Aquesta comissió de monjos, doncs, havia de, a través de diferents senyals
que el destí els enviava detectar quin nen havia nascut aproximadament per les mateixes dates en què havia mort el Dalai Lama i, per tant, s'havia fet càrrec d'heretar la seva ànima. Era un sistema certament curiós i que va durar segles i segles. De fet, arriba fins als nostres dies. Aquesta nació que es va anar construint al voltant del budisme va estar durant molts segles sota l'òrbita i la influència xinesa. Els emperadors xinesos van ser durant molts segles sobre el paper els senyors d'aquelles terres, però és igualment cert que els lames, a la pràctica i gràcies al seu aïllament geogràfic, actuaven com els grans senyors i autoritats en tot el Tibet. El centre del poder polític tibetà, doncs, es situava a la ciutat de Lhasa, on hi ha l'imponent palau de Potala, des d'on el Dalai Lama governava les terres i regia també les ànimes dels seus súbdits. Insistim una vegada més que és important entendre el concepte de l'aïllament. Mentre la resta del món anava fent la seva, podríem dir que el Tibet es mantenia amb un sistema d'organització polític i social que era pràcticament medieval. L'impacte amb el món exterior comença a impactar cada vegada amb més força a partir del segle XX. Va ser justament a l'inici d'aquest segle, del segle XX, quan dues grans potències intenten prendre el control efectiu sobre les terres tibetanes. El 1907, els britànics parteixen de les seves possessions a l'Índia i intenten conquerir el Tibet. Va ser una expedició, certament, amb pocs recursos i que va durar poc en el temps, tot i que certament van arribar a ocupar durant unes setmanes la ciutat de Lhasa. Però la situació es va complicar molt més el 1910. La dinastia Qing, la dels emperadors regnants a la Xina, va voler acabar amb la manca de control efectiu sobre el Tibet que durant molt temps havien tingut. L'exèrcit xinès, doncs, entra al Tibet i obliga per primera vegada el Dalai Lama a exiliar-se a la Índia. En aquell moment, qui ostentava el càrrec era Tuben Gyatso, que era el 13è Dalai Lama de la història del Tibet. Segurament, el 13è Dalai Lama devia creure que el seu exili seria llarg, però el cert és que va ser molt més curt del que es pensava. El 1911 té lloc a Pequín la revolució Xinhai, que suposa la fi de l'era dels emperadors. A Xina es proclama la república. D'aquesta revolució en parlarem tranquil·lament en futurs vídeos, però en tot cas podem avançar que, a més de la caiguda de l'emperador, va comportar una important inestabilitat política arreu del país. Això va ser aprofitat, evidentment, per les autoritats tibetanes. El 1912, el 13è Dalai Lama torna de l'exili i aprofita la revolució Xinhai per començar a actuar de facto com un estat independent. Bàsicament els arguments són dos. El primer és que amb la caiguda de l'emperador tota la legitimitat que des de Pequín es podia tenir sobre el Tibet desapareixia. I la segona és que amb la gran inestabilitat que va viure el país després de la revolució difícilment tindrien temps i recursos per dedicar a recuperar el control d'una zona allunyada i situada a l'extrarràdio de l'imperi. Per tant, l'any 1912 podem dir que d'alguna manera neix de facto, encara que no reconegut formalment, el Regne del Tibet, que es governarà com un país independent al marge d'influència estrangera. No podem dir que l'aïllament diplomàtic del Tibet fos absolut, perquè va signar diversos tractats internacionals amb altres països, com per exemple amb Gran Bretanya o amb Mongòlia. Però sí que és cert que evidentment va intentar seguir amb la seva tradició de profund aïllament. El 13è Dalai Lama sí que era conscient de la necessitat de reformar algunes estructures socials i polítiques que recordem que eren pràcticament medievals per tal de poder fer front a les necessitats que reclamava un país al segle XX. Però el cert és que les reformes van ser bastant modestes. Quan mor el 13è Dalai Lama, el 1933, el Tibet seguia sent encara un país antiquat i aïllat en gairebé tots els aspectes. A la mort del 13è Dalai Lama es constitueix la comissió que ha de detectar qui és la seva reencarnació. Encara van trigar uns anys, però a finals dels anys 30 finalment troben l'escollit. Era un noi de només 2 anys nascut a Taxer, al nord-est del Tibet. El seu nom de naixement era Lamo Dondru, però en ser proclamat com la reencarnació del Dalai Lama assumiria el nom de Tenzin Gyatso, el 14è Dalai Lama. En tractar-se d'un nen de molt curta edat, es va constituir un Consell de Regència, que havia de governar el país fins que ell assumís la seva majoria d'edat. El que va passar al Tibet durant els següents anys és quelcom que està submergit en un cert misteri. Pensem que en tractar-se d'un país tan aïllat, les fonts de les quals disposem són escasses. Malgrat això, tradicionalment, des d'Occident s'ha tendit a presentar una imatge bastant romantitzada d'aquell Tibet. Una mena de regne de la felicitat en el qual tots els seus súbdits vivien en una harmonia perfecta. Segurament aquesta imatge està bastant idealitzada i la vida al Tibet devia ser bastant més dura que no pas això.
Però en tot cas ens podem quedar amb la versió que diu que el Tibet era un país antiquat i amb unes costums arcaiques en molts aspectes, però que en tot cas doncs, vivia amb un cert nivell de felicitat i capacitat d'organitzar-se socialment d'acord a les seves tradicions. El que passa és que després ha sorgit una segona versió sobre com es vivia realment el Tibet durant aquells anys. Algunes fonts presenten la vida tibetana com un autèntic infern per part del 95% de la població. En aquest relat es presenten els monjos i els monestirs com senyors feudals que explotaven i maltractaven els seus treballadors, que vivien en unes condicions de vida absolutament inhumanes i, a més, subjectes a tortures i maltractes constants per part dels seus dominadors polítics i religiosos. Bàsicament un regne en el qual una minoria privilegiada de monjos vivien com a autèntics reis i en canvi la majoria de la població vivia de manera absolutament miserable. Val a dir que totes les fonts que es poden consultar tenen el seu biaix o com a mínim el seu asterisc que hem de vigilar a l'hora de donar-los verosimilitud. Per exemple, pel que fa a la versió més edulcorada, una de les fonts que més es cita és la de l'alpinista Heinrich Harrer, que va viure durant uns anys al Tibet durant els primers anys de regnat del 14è Dalai Lama. És la història que inspira la famosa pel·lícula de 7 anys en el Tibet. El problema d'aquesta font és que Harrer era nazi. De fet, era de les SS. I fins i tot s'ha arribat a dir que la seva presència a l'Himalaya durant aquells anys no era, com surt a la pel·lícula, per escalar una muntanya i que desafortunadament li va enganxar l'inici de la Segona Guerra Mundial en territori de la Índia britànica, sinó que estava fent una expedició oficial enviada per Heinrich Himmler com a membre de les SS. En tot cas, podem concloure que no és una font especialment de fiar. El que passa és que les fonts que defineixen l'altra versió dels fets, la del Tibet com un autèntic infern a la Terra, tampoc estan massa contrastades. Almenys jo, totes les fonts que he trobat per preparar aquest vídeo són fonts que d'una manera o d'una altra acaben fent propaganda o com a mínim combregant ideològicament de manera ostensible amb el Partit Comunista Xinès. Per qual cosa podem dir que hi ha una certa nebulosa sobre què va passar durant aquells anys al Tibet i, per tant, a partir d'aquí cadascú pot creure's el que cregui més oportú o també pot fer la tasca d'anar buscant fonts i més fonts fins a trobar-ne alguna que sigui realment fidedigna. En tot cas, del que sí que estem segurs és el que va passar l'any 1950. Aquell any, a Xina ha acabat la Guerra Civil i el bàndol del Partit Comunista, liderat per Mao Zedong, ha guanyat la batalla. Les noves autoritats comunistes de Pequín es plantegen el repte de recuperar tots els territoris que havien quedat fora de l'òrbita xinesa durant aquests anys d'inestabilitat política. Un d'aquests territoris, que ja hem dit que té un gran valor geoestratègic, és el Tibet. El 1950, les tropes de la República Popular Xinesa envaeixen el Tibet. L'exèrcit tibetà era com el conjunt del país. Era antic i mal equipat, per la qual cosa no van poder fer pràcticament res per frenar l'avanç de l'exèrcit comunista. A contracor, i després d'haver estat derrotat, el govern tibetà accepta firmar un primer acord amb el govern xinès. Aquest acord es coneix com l'acord dels 17 punts i, bàsicament, resumint-ho molt, estableix que el Tibet es reintegrarà a la sobirania xinesa i renunciarà al seu exèrcit, a la seva capacitat de fer política exterior, però al mateix temps conservarà la seva capacitat de govern interior i es respectarà la seva idiosincràsia social i religiosa. El poble tibetà tornarà a la gran família de la pàtria, la República Popular Xinesa. El govern tibetà ajudarà activament a l'Exèrcit Popular d'Alliberament a entrar al Tibet i a consolidar les seves posicions. Les tropes de l'exèrcit tibetà s'integraran gradualment a l'Exèrcit Popular d'Alliberament i passaran a formar part de les forces de defensa de la República Popular Xinesa. El poble tibetà té dret a exercir l'autonomia regional sota la direcció unificada del govern de la República Popular Xinesa. Les autoritats centrals no alteraran el sistema polític existent al Tibet, així com tampoc l'estatus, poders i funcions del Dalai Lama. Es respectaran les creences, costums i hàbits religiosos del poble tibetà i es protegiran els monestirs. La música sonava mitjanament bé, però el cert és que la seva aplicació pràctica va estar molt allunyada d'això. Les autoritats xineses no van respectar ni la identitat cultural ni la identitat religiosa del Tibet, i la seva repressió en contra de les seves institucions era cada vegada més gran.
Això va provocar que al llarg dels anys 50 el descontent social amb l'ocupació xinesa fos cada vegada més gran, fins a arribar l'any 1959 a una autèntica insurrecció popular. Aquesta revolta va ser reprimida amb molta força i molta repressió per part de les tropes xineses i va ser també el pretext que pretenien utilitzar per acabar definitivament amb les institucions tibetanes. Això obliga el Dalai Lama i el govern tibetà aquell any, insistim, el 1959, a exiliar-se. Concretament, fugen cap a la Índia, que en aquell moment ja era un país independent. El govern indi va acceptar acollir-los i el Dalai Lama i el seu govern van establir-se a la ciutat de Dharamsala. Des d'aquell moment han mantingut una lluita per intentar tornar al seu país i recuperar el control efectiu del seu territori. L'evolució d'aquesta reivindicació tibetana ha passat per diferents fases al llarg de totes aquestes dècades. Per exemple, quan comença l'exili el 1959, tenien un suport molt més explícit dels Estats Units, que en aquell moment havien fixat la Xina de Mao Zedong com un dels seus principals objectius a combatre. El que passa és que, posteriorment, les desavinences entre la Xina i la Unió Soviètica van provocar un acostament entre el govern dels Estats Units i el govern xinès. I al mateix temps, per tant, un major allunyament del govern dels Estats Units de les tesis i reivindicacions tibetanes. Les autoritats tibetanes de l'exili han defensat sempre una resolució pacífica i pactada d'aquest conflicte. Una postura que els hi va permetre guanyar l'any 1989 el Premi Nobel de la Pau, un dels moments de màxima projecció pública de les reivindicacions tibetanes. A més, el 14è Dalai Lama també ha fet tota una sèrie de gestos que busquen, bàsicament, guanyar credibilitat i legitimitat als ulls de la comunitat internacional. Per exemple, des dels anys 90 ha obert directament la porta a una negociació amb la Xina que porti a la institució d'una regió autònoma, sense trencar la unitat de la República Xinesa. Aquesta via va ser ben rebuda internacionalment i fins i tot per part de les pròpies autoritats xineses. Però el seu principal inconvenient és que el referent més pròxim d'una cosa similar és el que es va fer amb Hong Kong. A Hong Kong li podríem dedicar un vídeo per ell sol, però el resum és que els xinesos van prometre respecte a un sistema econòmic i polític diferent de la resta del país i a la pràctica cada vegada s'està complint menys. El Dalai Lama també ha fet concessions importants pel que fa a la separació d'Església i Estat. Cada vegada més ha volgut fer guanyar predominància a la idea d'un govern tibetà civil enfront d'una teocràcia on els monjos i el seu líder religiós són els que ostenten el poder polític real. De fet, des del 2011, el Dalai Lama va renunciar formalment al seu títol de cap de l'Estat a l'exili i des de llavors tot el poder polític, que és cert que a la pràctica és poc pel fet que estan a l'exili, però en tot cas ha estat transferit directament al govern. El Dalai Lama, doncs, ha quedat com un líder religiós i, en tot cas, això sí, com un autèntic ambaixador de la causa tibetana arreu del món. Per altra banda, però, és igualment cert que la imatge pública del Dalai Lama ha estat molt compromesa en els últims temps per una sèrie d'actuacions públiques, diríem que bastant controvertides. Per una banda, hem vist imatges del Dalai Lama relacionant-se amb dones de manera, diríem que, bastant inadequada. Però sobretot les imatges que han fet més mal a la imatge de la lluita tibetana són les imatges d'abril de 2023, al qual el Dalai Lama li demana a un nen petit que li faci un petó a la boca i que li succioni la llengua. Un Dalai Lama que a data d'edició d'aquest vídeo, al març de 2024, té 88 anys i, per tant, està al tram final de la seva vida. Per tant, això obrirà un altre debat molt important, el debat sobre la seva successió. És un debat important, en primer lloc, perquè Tenzin Gyatso, malgrat totes les polèmiques, és cert que és la figura de llarg internacionalment més coneguda del Tibet. I buscar una altra imatge que et doni la mateixa projecció amb mitjans de comunicació de tot el món serà enormement complicat. Però, de fet, el procés de selecció, seguint la tradicional comissió que ha de recórrer els pobles tibetans per tal de trobar la reencarnació del Dalai Lama, tampoc serà senzilla. Evidentment, avui el territori tibetà està controlat per l'exèrcit xinès i dubtem moltíssim que autoritzin una comissió d'aquestes característiques i els hi permetin buscar amb tota tranquil·litat quina és la reencarnació del que serà el 15è Dalai Lama. En tot cas, aquesta és una història que encara no ha acabat i, per tant, veurem en els propers anys com es desenvolupa. Però això sí, el que ens interessa és la teva opinió. Què en penses de la història del Tibet? Creus que era el regne de la felicitat o, en canvi, que era un autèntic infern a la terra? I de l'actual situació del govern tibetà,
Creus que aconseguirà tornar al seu país i recuperar el control efectiu sobre les seves terres? Esperem veure les teves opinions als comentaris. I sobretot, recorda que si no et vols perdre els nostres vídeos, és molt important que et subscriguis. Doncs fins aquí el vídeo d'avui. Esperem que us hagi agradat i ens veiem a la propera. Fins aviat!